Per quart any consecutiu, l'alcaldessa de Vallirana i els regidors de Cultura, Educació i Participació Ciutadana han anat a les escoles de Vallirana per explicar als alumnes de P5 el conte Vallirana, quina aventura. Una iniciativa que té com a objectiu crear un sentiment de pertinença entre els més petits i donar a conèixer el patrimoni i les tradicions locals. Els nens i nenes s'ho passen molt bé i després de l'explicació reben un exemplar del conte perquè el puguin gaudir a casa amb la família. Com a punt final, una foto de grup amb la Valèria i el Silvestre i el drac Apocaleus.